No és important el lloc on te trobes. Lo realment important és el que veus, el que fas, el que aprens, el que t'emportes des d'allí on te trobis, sigui dalt o sigui baix. Aquest racó tan bonic és el Parc de l'Agulla, de Manresa. És el meu racó de pensar. És aquell lloc on hi puc trobar la calma i al mateix temps albirar cap al davant un horitzó obert i ample. Bon dia, gràcies a l'Agència d'Aigua Catalana. La meva foto és sobre el bernat pescaire i el seu reflexe i està feta al Remolar, Filipines. Bé, amb la meva foto volia captar el moment precís on l'avió passa per damunt del riu i es veu reflectit ell mateix a l'aigua i crec que és un moment molt xulo. Un instant, moments d'aquests que et fan feliç i que realment val la pena disfrutar. I que ara, doncs, aquests petits moments els hem de disfrutar des de casa, però que també segur que n'hi ha molts, i esperant que tot això canviï i es passi de la millor forma possible. Aguacat, que esa imagen transmite vida en estado puro. Aquesta fotografia del Circ de Colomers m'evoca tranquil·litat, paciència, esforç de superació, sacrifici i, sobretot, bellesa i pau. Ben segur que podrem tornar-hi a gaudir ben aviat, però de moment jo em quedo a casa. Bé, en primer lloc, agrair a l'Agència Catalana de l'Aigua per aquests nous premis i després dir-vos que aquesta fotografia per mi significa naturalesa en estat pur, significa puresa i sobretot aquests difícils moments que estem vivint, llibertat. Primer de tot, molt agraït pel premi a l'ACA per ser un dels 24 classificats. Bé, només comentar-vos que per mi aquesta fotografia transmet molta frescor, molta puresa i molta llibertat. Justament en aquests dies, cosa que anem una mica escassos. Doncs res, m'han dit 15 segons i aquí ho teniu. Moltes gràcies i, com he dit, molt agraït. La imatge que vaig presentar és una imatge que em transmet silenci, natura, pau, i a més amb l'al·licient que és un espai natural molt a prop de la ciutat de Barcelona. Bones. Després de mesos de sequera, ens va visitar el temporal Glòria. Va deixar moltes destrosses, però també imatges úniques com és veure l'estany de Banyoles desbordat. Content que us hagi agradat la meva fotografia. Podré anar amb caiac el dia que sortim. La foto amb la que ha guanyat m'inspira energia. Gràcies pel premi, Aiguacat. Adéu! A mi, aquesta fotografia em transmet calma i tranquil·litat i em fa sentir orgullós de Catalunya. No fa falta que anem a l'altra punta del món a retratar paisatges idíl·lics, només cuidar el que ens envolta i podrem continuar entinant per desconnectar del dia a dia. Aquesta imatge reflecteix l'energia que es dona a la natura. L'aigua és vida. La noia Wall voldria que en aquests moments aquesta energia arribi a totes les persones que passen un mal moment pel Covid-19.
Aquesta imatge a mi em transmet vida, un lloc on trobar una immensa gamma d'espècies vegetals i animals, on la presència humana és mínima. Hola Aiguacat, moltes gràcies per seleccionar la meva fotografia i amb 3 paraules us vull dir el que em transmet, que és pau, serenor i molta tranquil·litat. Gràcies. Escolteu, el soroll de l'aigua. Pau, natura, tranquil·litat. L'aigua és vida. Be water, my friends. La foto m'inspira tranquil·litat i, sobretot, molta seguretat, perquè tenim reserves d'aigua per molts i molts mesos en un dels embassaments més importants del país. Hola! A mi aquesta imatge em transmet la bellesa i l'energia de l'aigua. Bon dia de confinament. Primer de tot, vull agrair l'ACA pel concurs i al Centre Excursionista de Catalunya per haver fet el triatge de les fotografies. Segur que no li ha estat gens fàcil. La fotografia que m'heu escollit és del Pantà de Sau i l'església de Sant Romà. La recordo perfectament. Va ser una sortida amb la família, encara que el dia no acompanyava gens. Feia molt fred, era de rigorós hivern i plujós. No vam trobar ningú. I això va crear un clima més misteriós, de pau, de tranquil·litat, de solitud, i la llum i els colors eren molt especials. Moltíssimes gràcies per haver escollit la meva fotografia i sobretot cuideu-vos molt perquè ben aviat puguem tornar a veure paisatges tan bonics com aquests de Catalunya. Gràcies.